Són 2:10 de 9 del matí. Quina ha de ser la sortida de la situació del Barça? És la pregunta avui del dia. 93 473 35 35, Facebook i Twitter del programa. Jo deia abans, mig en broma, però no tan en broma, que les eleccions, algú diu que poden ser una de les possibles sortides a aquesta crisi que sembla que està patint el Barça en aquest inici de 2015, i això que les eleccions siguin una sortida a situacions de crisi, de bloqueig, de desacord, en fi, políticament. Joana Ortega, bon dia i benvinguda. Hola, bon dia. També n'hem parlat molt aquests últims mesos i comença el 2015 i en continuem parlant, vicepresidenta. Sí, comença el 2015. Jo voldria recordar que encara no fa 2 mesos, de fet farà demà passat 2 mesos, del 9 de novembre. En aquests moments el president ja ha avançat que en les properes setmanes sabrem si aquestes eleccions, que han de ser unes eleccions en definitiva per poder fer la consulta definitiva, si aquestes eleccions es podran dur a terme amb un curt breu termini. A les properes setmanes, és a dir, quan ho hem de saber, això? Doncs miri, el president, com vostès saben, està acabant de fer aquests contactes i, per tant, el més aviat possible, ell mateix va dir que abans que acabés el mes de gener, doncs sabríem quan tindríem aquestes eleccions. Unes eleccions que, sempre ho ha dit el govern, són unes eleccions per poder fer la consulta definitiva, no són unes eleccions per canviar el govern. Això és lícit demanar-ho, però del que es tracta és de poder fer unes eleccions, diguem-ne plebiscitàries, per poder fer aquesta consulta definitiva. Deixi'm que li faci un apunt, perquè jo crec que també hem de fer memòria i, d'alguna manera, posar en valor que tots aquells que ara demanen eleccions anticipades són aquells també que, quan el govern va tenir que canviar el format del 9 de novembre, em varen baixar del carro, no? I si fem una mica de memòria, com li deia, vostè recorda que deien el govern ha trencat la unitat, el govern s'arronsa davant l'Estat, el govern no farà el 9N i el govern va dur a terme el 9 de novembre amb un èxit de participació gràcies a aquesta societat civil activa que tenim, i totes aquestes persones van reconèixer no únicament l'èxit de participació, sinó també l'estratègia del govern i, en aquest cas, principalment del president de la Generalitat. Per tant, estem en aquest impàs, no? Un impàs que ens pot portar que el president anunciï eleccions o que anunciï que no hi ha eleccions. En aquests moments, les dues possibilitats estan sobre la taula. Sobre la taula estan les dues possibilitats. Eleccions per poder fer la consulta definitiva, sí. Eleccions per canviar el govern, no. En aquell moment hi ha molts projectes legislatius, projectes de govern, alguns per donar forma a estructures d'estat que són imprescindibles. Per tant, feina i voluntat d'esgotar la legislatura tota. Si les eleccions serveixen per poder fer la consulta definitiva, endavant. Doncs, si li sembla, analitzem una mica punt per punt quines són aquestes condicions perquè aquestes eleccions siguin, en paraules del president i de vostè mateixa, la consulta definitiva, perquè és cert que hi ha hagut una certa paràlisi aquest Nadal, però sí que han passat coses. D'entrada, vostè veu encara algun marge d'acord perquè hi pugui haver una llista conjunta que inclogui, sobretot, Convergència i Unió i Esquerra Republicana en aquests moments, o la dona per perduda? No, jo no la dono per perduda, ans al contrari. Jo crec que s'ha d'anar treballant en aquest sentit. El president no ha deixat de fer propostes. Jo el que crec i el que demano és que els partits han de ser generosos. I en aquest sentit el que no es pot instal·lar cap partit és amb un no continu. El moviment hi és, les propostes estan sobre la taula. Esquerra està en un no continu? Doncs, escolti, miri, totes les propostes que el president de la Generalitat ha anat posant sobre la taula, el que hi ha hagut és una negativa contínua de la direcció d'Esquerra. Jo reclamo aquesta responsabilitat, reclamo aquesta generositat, som en moments transcendentals pel país i, per tant, el que hi ha que cercar és aquell element que ens permeti que el resultat pugui ser llegit d'una manera molt clara des de fora. I, per tant, en aquest sentit, la proposta que va fer el president de la Generalitat d'una llista unitària conjunta el que fa és recollir el màxim de suport i, per tant, jo el que sí que demanaria és aquesta generositat i aquesta visió, sobretot, oberta i de futur. Del que ha transcendit, i m'agradaria que vostè ens ho confirmés o no, d'aquestes últimes reunions, aquesta candidatura unitària, en fi, està més lluny que a prop ara mateix. Miri, jo sap què passa? Que en aquesta reunió hi havia 2 persones. I un dels elements més importants a l'hora de cercar un consens
és la discreció. I, per tant, han sortit algunes filtracions que a mi em semblen interessades i em semblen que no ajuden a que el procés tiri endavant. El president de la Generalitat s'ha vist diverses vegades en aquest impàs de vacances de Nadal amb el president d'Esquerra. Més de 4, que són les que sabem? Algunes vegades. 3, 4, no li sabia concretar ara. Sempre amb propostes sobre la taula. Jo el que crec és que convé parlar menys i actuar més i, per tant, assumir aquelles propostes que, en definitiva, no es tracten que el protagonisme sigui d'un ni d'un altre, sinó el que es tracta és de poder donar resposta al que ens demana el poble de Catalunya, com ho van fer el 9-N. Quan se'ns va negar a poder fer la consulta popular, vàrem trobar una fórmula imaginativa estratègica per poder donar la veu a la gent. Resultat, carallats. Però, de la mateixa manera que vam ser capaços de fer-ho, ara hem de ser capaços de cercar aquest consens. Una d'aquestes propostes, senyora Ortega, hauria posat com a condició que en cas d'anar en llistes separades i alternatives, la llista del president sigui l'única que incorpori independents i membres de la societat civil? Sap què passa? L'acord no està tancat i, per tant, no em faci valorar un acord que encara no està tancat i que jo lamento... Però aquesta proposta existeix, li dic, perquè com que ho hem vist publicat i no tenim la versió del govern... No, sap què passa? Que hi ha hagut tot de propostes. I en aquestes reunions només hi havia dues persones, el president de la Generalitat i el president d'Esquerra. Per part del president de la Generalitat i del govern no ha sortit ni cap filtració, ni cap proposta, ni cap confirmació de res, perquè el que cerquem és l'acord. I, per tant, no intentar fer un debat al voltant d'aquestes propostes. Busquem l'acord, perquè hi ha un perill, i és que acabi amb un cansament de la gent. I la gent ens demana que siguem capaços de cercar l'acord i la unitat. Per tant, escolti, nosaltres treballarem amb l'acord i la unitat, amb aquestes reunions, creiem que el més discretament possible i amb una generositat que ens permetin que aquesta acció conjunta pugui ser llegida des de fora amb tota claretat. Això és el més important. Però cercar un acord condicionant la confecció de la llista de la resta de formacions és ser generós? Escolti, el que és ser generós és en tot moment intentar posar els interessos de país per davant dels interessos del govern i de qualsevol partit. Això és ser generós. I això és la política en majúscules. I això és el que demana el país. I això és el que hem de ser capaços tots, de posar sobre la taula. Sí, el fet que el president hauria reclamat que les entitats més destacades en el lideratge d'aquest procés, sobretot per la societat civil, com són l'Assemblea Nacional Catalana, Òmnium Cultural i fins i tot l'Associació de Municipis per la Independència, donessin suport exclusivament a la seva llista? Bueno, és que el que es tracta és de fer una llista unitària perquè és la manera, jo insisteixo... Però com queden aleshores la resta de partits? Escolti, el que es tracta és de, si aquesta és una prioritat per tots, si realment reclamem aquesta consulta definitiva, que és el que ens reclama la gent del carrer. Escolti, fem quelcom que sigui llegit d'una manera inequívoca, no únicament per la societat catalana, sinó per la resta del món. I, per tant, escolti, la unitat entorn a un únic punt i entorn a una única llista, aquest és el que garanteix. Escolti, això és el que més por fa a Madrid, la unitat, no? Escolti, Catalunya amb una única llista defensant un projecte, defensant un model. Però ara mateix sembla que estaríem en una altra etapa del debat, no en aquesta llista única o unitària, sinó en llistes separades però amb condicions. Estem posant, i el president està posant sobre la taula constantment propostes per cercar la unitat. Des de l'altra banda, que veiem és que cap d'aquestes propostes agrada. Aleshores, hi ha la voluntat realment de fer la consulta del 9 de novembre, de fer la consulta definitiva. El govern la té, la voluntat, i ho ha demostrat, i ho demostra el president en cada proposta. I això és avançar en el procés. Una negativa contínua és paralitzar el procés. I amb un perill, que és el cansament de la societat. Per tant, escolti, avancem. Escolti, som capaços de fer una llista unitària, una llista que cerqui el màxim consens possible, que sigui llegida d'una manera inequívoca fora? Sí, endavant. No, escolti, hi ha projectes, el país no s'ha de paralitzar, tenim projectes legislatius, de govern, escolti, hi ha necessitats molt importants per resoldre de la societat, doncs, escolti, seguim treballant en aquesta línia. Vostè aniria en aquesta llista? Jo, en aquest moment, estic a disposició del que digui el meu partit i del que digui el president de la Generalitat. Però jo insisteixo, no és el moment de les persones
és el moment del projecte i tot allò que sigui anar i que es pugui llegir d'una manera més unitària, doncs jo estaré a disposició del que em diguin. Ara vostè parla del... Per un polític això és ser generós, també, perquè per un polític la màxima aspiració és poder representar el teu país en una llista. Jo entenc que no és el moment dels pensaments personals ni de les aspiracions personals. És el moment de posar per damunt de tot el que el país necessita. I els perfils que el país necessita, doncs, en aquest moment potser són diferents que fa 4 anys. Ara vostè parlava de partits i de què representa això per un polític. En aquest sentit, tant Convergència Democràtica com Unió Democràtica com a estructures de partit acceptaran bé el fet que molta gent pugui quedar fora d'una llista perquè justament hi entrin altres perfils? Bé, de fet, aquesta és la grandesa de la política, no? Si convergim en què és important fer una llista que doni resposta a aquesta necessitat de fer la consulta definitiva, escolti, doncs aquí hi estarem, no? La voluntat d'Unió Democràtica quina seria? Doncs, escolti, esgotar la legislatura, perquè hi ha molts projectes i perquè quan un està al govern el que desitja és poder acabar aquests projectes que han començat, que són molt importants, i esgotar les legislatures. Estem en un moment històric, estem en un moment en què la ciutadania ens demanda poder fer un pas més. Doncs, escolti, fem-lo, però seguim capaços de cercar aquesta unitat. Vostè parlava de setmanes, de conèixer si hi haurà o no hi haurà eleccions i si n'hi ha, doncs com seran. L'Assemblea Nacional Catalana ha demanat que la decisió s'anunciï abans del 15 de gener. En general, el mateix Ramon Espadaler, del seu partit, va dir que aquest debat no es podia allargar massa més de passat festes. S'està pressionant, al seu parer, excessivament aquesta decisió que, en el fons, l'únic que la pot prendre és el president? Sí, però l'únic que la pot prendre és el president. Jo crec que el president, a més, és una persona amb molt de seny i sap quan l'ha de prendre. Ell està treballant al màxim per cercar aquests consensos i, per tant, escolti, jo no sé si serà el 15 de gener o el 17 o el 22, el que ell és conscient és que quan més aviat la pugui prendre, millor. Ara, primer de tot, hi ha que esgotar totes les possibilitats que hi hagi aquest acord, que estic convençuda i desitjo que hi sigui. Escolti'm, vicepresident Ortega, el procés català es planteja en conceptes o en termes de reforma o ruptura, no? És a dir, com si hi haguessin aquestes dues possibilitats. Vostè, en aquests moments, i tenint en compte que comencem un any que a l'estat espanyol també serà molt intens electoralment i que hi ha un cicle electoral, de què creu que s'està més a prop en aquests moments? Per com estan les coses aquí i per com pot ser el futur mapa polític espanyol? D'una reforma o d'una ruptura? Tot és molt incert i és veritat que en aquests moments la relació amb Madrid és molt difícil. Jo mateixa amb molta discreció he tingut moltes trobades. Sempre les intento tenir amb discreció perquè és la manera d'avançar i, si més no, de poder tenir constantment un fil en l'altre cantó. Ara, és molt difícil la relació amb Madrid. Madrid no escolta, Madrid ens ha menys tingut i, per tant, la relació és complicada i la situació és complicada. Jo no sé si en aquest moment estem més a prop d'una ruptura o d'una reforma. El que sé és el que necessita i el que vol el país. I el que sé és que aquest govern de l'Estat torna a donar l'esquena a Catalunya. I, per tant, jo crec que quan més forta i entenc com a forta, més unida sigui la resposta de Catalunya, més fàcil serà el nostre camí de futur. A mi no m'agraden les ruptures, però sóc conscient que estem en un moment crucial del nostre país. Jo crec que les coses s'han de fer i s'han d'intentar avançar sempre amb el màxim acord per part de l'altra porta. Vostè, de fet, tot el 2014 ha estat la presidenta de la part catalana de la Comissió Bilateral Estat-Generalitat, que no s'ha reunit. No s'ha reunit, no s'ha reunit. Des que hi ha el govern del Partit Popular no s'ha reunit mai. Tot i les propostes per part del govern de la Generalitat. També li diré una cosa, escolti, per reunir-nos i no tenir cap acord, escolti, tenim molta feina, no cal reunir-nos. Per tant, hem fet reunions prèvies per cercar i per veure de quina manera podíem anar avançant a la comissió bilateral. No hi ha voluntat d'avançar amb els traspassos. És més, estem en el moment... Vostès tenen un document de 23 punts que el president Mas va portar al president Rajoy. Sí, un document de 23 punts. Algun s'ha desencallat una mica, però els altres estan encara sobre la taula. Pensi que, a més, en aquest moment tenim l'índex de conflictivitat amb l'Estat més gran que mai hem tingut.
quantitat de contenciosos, tenim moltes... Quasi cada cop que el govern de l'Estat legisla ho fa vulnerant competències, ho fa envaint el nostre estatut. Per tant, en aquest sentit, estem en una actitud constantment a la defensiva. Vostè explicava que ha tingut contactes discrets. Per tant, entenc que els ponts de diàleg no estan trencats del tot. Els ponts de diàleg no es poden trencar mai del tot. Poden ser molt difícils, poden estar refredats com estan ara, però un polític que no cerqui un pont de diàleg, jo crec que això és un fracàs absolut de la política. I, per tant, els ponts de diàleg estan molt refredats, però sempre hi ha d'haver aquesta voluntat de diàleg. Que diàleg no vol dir renúncia, però sí que hi ha de ser aquest diàleg. El procés per unes possibles eleccions avançades a Catalunya, just abans de marxar de vacances, es va vincular al debat, sobretot, no exactament per tothom de la mateixa manera, a l'aprovació dels pressupostos. Li dic perquè ara aquest mes de gener, finals de gener, hi ha una data que és la del 19 de gener, que s'ha de començar a debatre aquests pressupostos en comissions, i allà hi ha esmenes presentades per part d'Esquerra Republicana. Barrejar el debat de suport als pressupostos, avançament electoral... És un error absolut, i és fer política a l'antiga. Hi ha un procés molt important pel país. Per tant, no depèn de l'aprovació dels pressupostos que hi hagi o no hi hagi eleccions en aquests moments. No. Els pressupostos es poden arribar a prorrogar. La voluntat del govern és que es puguin aprovar, perquè són pressupostos que donen respostes a necessitats socials molt importants del país. Per tant, són pressupostos necessaris. I la generositat, però sobretot la responsabilitat d'algunes forces polítiques es veuria també en l'aprovació dels pressupostos. Ara, vincular i fer un canvi de cromos, procés, eleccions anticipades i pressupostos, escolti, això és fer política a l'antiga, això és confondre les coses. Pressupostos s'han d'aprovar, s'han de treballar i s'han d'avançar perquè són una responsabilitat. Miri, hi ha la recuperació també de la paga extraordinària, dels interins, però hi ha molts elements que realment facilitaran que puguem encarar un 2015 amb prou força. I l'altre són unes eleccions per poder fer aquesta consulta definitiva, que és un anhel i una demanda de la nostra ciutadania. Això no és un canvi de cromos, i això és pensar en política del segle XX, no del segle XXI. Per tant, en pressupostos fins i tot prorrogats, el govern es planteja esgotar aquesta legislatura si no hi ha aquest acord perquè les eleccions siguin la consulta definitiva tal com la té dissenyada, en aquest cas el govern de la Generalitat, que sap que no tothom la veu igual com podria ser aquesta consulta definitiva, però això és així, és a dir, fins i tot en pressupostos prorrogats s'esgotaria la legislatura? Bueno, en pressupostos prorrogats s'intentaria esgotar la legislatura. La voluntat quina és? Aprovar els pressupostos. Aquesta és la voluntat, i per això treballem. I per això han estat fets aquests pressupostos amb una visió de donar resposta a les necessitats del país. I és important aprovar-los, i esmerçarem tots els esforços necessaris. Necessitaran l'abstenció, com a mínim, d'Esquerra Republicana per fer-ho. L'abstenció o el vot a favor. Pensi que són pressupostos que porten mesures que han estat treballades i que han estat pactades durant temps amb Esquerra Republicana. Són pressupostos en els quals Esquerra Republicana els hi pot donar resposta, ells hi pot donar un suport de la mateixa manera que ho podrien fer els socialistes o que podrien fer altres grups de la cambra catalana. Per tant, jo convido a que puguin mirar els pressupostos amb aquesta visió de país i, sobretot, que veguin que donen resposta a les necessitats. En pressupostos hipotèticament prorrogats i una majoria de 50 diputats, vicepresidenta, esgotar la legislatura serà possible? Sense un suport parlamentari més o menys estable? Doncs la voluntat és que aquest suport hi sigui. La voluntat és treballar per cercar acords. Miri, hi ha un acord de legislatura que no està trencat. No està trencat? Bueno, no ha estat ni trencat ni denunciat. I, per tant, escolti, potser és el moment que si realment algú dona per trencat aquest acord de legislatura, que ho posi sobre la taula. La voluntat del govern és seguir cercant i seguir treballant en aquest acord de legislatura. I així ho hem anat fent. I així ens hem anat reunint bilateralment i així ens hem anat tancant temes. Per tant, escolti, nosaltres reclamem i recolzem aquest acord de legislatura que ens ha de permetre tirar endavant. Per aclarir, sobretot, una qüestió de la qual segurament molts espectadors i ciutadans estaran pendents, sobretot els que treballin a la funció pública. Prorrogats o aprovats, el decret que es va aprovar també just abans de marxar de vacances garanteix la recuperació de la paga extra pels funcionaris i també la recuperació de l'horari complet pels interins?
El decret que s'ha de convalidar aquest mes en el Parlament el que permetrà és que quan s'aprovin els pressupostos, 4 o 5, els treballadors públics puguin cobrar la paga extraordinària des de l'inici, no? Si no, si s'aproven els pressupostos el mes de febrer, hi hauria tot un mes, el mes de gener, en el qual no meritarien i, per tant, una part de la paga extraordinària no se'ls hi podria retornar. Per tant, la voluntat del govern és recuperar la jornada i el sou pels interins que ho vulguin i, per altra banda, retornar aquelles condicions laborals, la paga extraordinària, a tots els treballadors públics. I és en aquest sentit que hem fet en aquest decret, que després, en un mes, s'ha de convalidar al Parlament i que després, reforçat amb els pressupostos de la Generalitat, es podrà tirar endavant. Però la voluntat del govern és aquesta. En pressupostos aprovats i en pressupostos prorrogats? Doncs en pressupostos prorrogats farem també tot el possible i aquesta és la voluntat de tirar-ho endavant. Disculpi que insisteixis, que al dir la paraula voluntat potser podem crear alguna confusió. El govern fa un decret per tal de recuperar la paga extraordinària i la jornada i el sou pels interins. I aquest decret s'ha de convalidar. I es convalida al Parlament el 19, el 20 de gener. A banda d'això, el govern treballa per tenir aprovat uns pressupostos que també recullen això. Si els pressupostos no s'aprovessin, cosa que espero que no passi perquè són bons pel país, amb aquest decret es podria donar resposta a aquests elements de poder recuperar aquestes condicions laborals. Però, insisteixo, la millor manera és fer-ho a través d'uns pressupostos. A tot això, vostè, juntament amb el president Mas i la consellera Rigau, afronta també aquest 2015 una querella. Vostè parlava abans que els ponts de diàleg no es poden trencar mai del tot. Suposo que el fet de dialogar amb un govern que s'ha querellat contra vostès es fa especialment difícil. Com afronten vostès aquest 2015 pel que fa a la possibilitat, en fi, segura d'haver d'anar segurament a comparèixer davant la Fiscalia? Es fa molt difícil, no li negaré que es fa molt difícil, perquè fixi's, la resposta a una mobilització del 9 de novembre, una querella criminal. La resposta a una voluntat de diàleg per part del president Mas, querella criminal. La resposta a un acte democràtic de posar les urnes perquè la gent s'expressi, una querella criminal. Per tant, el diàleg es fa molt i molt complicat, no? Però com afrontem aquest 2015? Doncs miri, li diré amb una gran satisfacció pel país que tenim, per la quantitat de suport explícit de tanta i tanta gent que vas pel carrer, que t'escriuen, que t'envien missatges i que diuen, escolta, jo també sóc el president Mas, la Joana Ortega, la Irene Rigau. Tanta i tanta gent que se sent part de nosaltres i, per tant, no ens sentim en absolut sols. Tampoc ens sentim que haguem comès cap il·legalitat, en absolut. En un país democràtic, posar les urnes, deixar que la gent s'expressi, això no ha de ser un delicte, no? Per tant, potser cal una reflexió allà on hi ha de ser. Deixi'm posar-li per un moment, per acabar, el barret d'Unió Democràtica, vicepresidenta. Li dic perquè vostè deia abans, i també ho ha dit altres dirigents d'Unió, que si no es compleixen les condicions que vostès consideren que convertirien les eleccions en consulta definitiva, prefereixen esgotar la legislatura. Què hi ha en aquesta preferència també d'evitar que el debat que es pugui produir a dins Unió, on hi ha gent, com vostè mateix ho va dir, va votar sí, la mateixa Núria de Gispert, però en canvi hi ha altres dirigents, el mateix Duran Lleida, que va dir que la seva opció era la del sí no. És a dir, què hi ha en aquestes ganes també de potser posposar unes eleccions, d'evitar un debat a dins el partit que podria tensar el partit i que podria tensar també la relació amb Convergència? No, el debat a Unió s'ha produït. Unió és un partit plural i Unió ha fet un debat com suposo que pocs partits han fet. Hi ha persones que ens hem decantat cap a una posició i hi ha persones que s'han decantat per una altra. I això és la pluralitat del nostre país. I un debat profund. Sí, però si vostè vol una consulta definitiva, no podrà haver-hi ni ambigüitats ni matisos en els programes electorals. I Unió hi haurà d'anar amb un sí, o amb un sí no, o amb un no. Sí, tot i que, deixi'm que li digui una cosa, la política no es fa en blancs i negres, La política s'ha fet sempre i s'ha de fer sempre amb matisos. Ara, és veritat que ara és el moment de poder donar senyals inequívoques, però Unió no s'amaga mai de cap debat. I Unió fa el debat, i Unió l'ha fet, i en el si d'Unió hi ha prou de pluralitat, que és la mateixa pluralitat que hi ha en el país.
De fet, escolti, en el país no tot és blanc ni tot és negre. I per tant, escolti, ni neguem el debat i a més el fem amb un gran respecte i una gran pluralitat i l'expressem públicament sense desacords, sinó sabent que hi ha diferents maneres d'arribar allà on volem. Per tant, Unió aniria una llista, sigui unitària, conjunta, amb paraigües, amb sigles o sense, amb una posició clara, que sàpiga qui vota aquesta llista està apostant per la independència de Catalunya? Unió defensa, i ho ha defensat sempre, que la gent es pugui expressar. Sí, però hem superat aquesta fase convertint les eleccions en un referèndum. I que ho pugui fer de la manera més clara possible. I Unió defensa, a més, que no hi hagi un trencament de la societat, sinó que la resposta sigui el més clara i el més oberta possible. Per tant, escolti, en el moment que es posi sobre la taula aquesta possibilitat, Unió decidirà cap a on avançar, però jo diria, i ho dic amb molta claretat, que Unió ha donat moltes mostres amb tot aquest procés, el conseller Espadaler per una banda, jo mateixa per una altra, la presidenta Núria Gispert, d'estar al costat del president i demanant i responent a les necessitats del país. Duran Lleida hi serà en aquesta unió de la qual vostè parla? Duran Lleida hi és en aquesta unió de la qual jo parlo. Duran Lleida és el president del comitè de govern i és en aquesta unió que és plural i és diversa, però que per damunt de tot defensa un model de país i passat amb el seu humanisme. Li dic perquè molta gent ha interpretat aquest pas enrere que ha fet, per exemple, demanant permís al Congrés per poder exercir d'advocat, com, en fi, aquesta marxa de Duran Lleida a càmera lenta que sembla que es va produint. S'equivoquen qui ho interpreta així? De moment, el que li he de dir és que aquesta autorització que ha demanat permetrà que ell s'integri en l'equip d'advocats que em defensaran. Una persona amb un gran coneixement de la Constitució és importantíssim, a part del suport que això significa per mi i per tot el govern. Però és aquesta marxa lenta o no ho és? Jo crec que el senyor Duran Lleida és un polític que porta a la sang i que en aquests moments té una activitat en el partit, en el Congrés, i jo crec que la tindrà durant molt de temps. Vicepresidenta Joana Ortega, conseller de Governació, gràcies per venir un dia més a Matins a intentar dibuixar una mica quin és el panorama que s'obre. Dèiem que l'any havia acabat amb incògnites i l'hem estrenat amb no gaire respostes bé, però entenc que no hem de trigar gaires dies a començar a posar respostes a les preguntes. Abans d'acabar el mes de gener tindrem respostes. Senyora Ortega, gràcies i bon dia. Gràcies a vostès. Són les 9:08 del matí.